els alumnes de quart d'ESO de l'EBN en un dels itineraris de l'escola i volíem participar en aquest repte per a veure si ens agrada la tecnologia o no ens agrada. Doncs jo sóc el Marc, el professor de tecnologia d'aquest itinerari. Jo sóc el Pep, el professor de la part TIC de l'itinerari. Nosaltres dos estem molt motivats per tal de poder fer aquest projecte, participar en aquests reptes i poder motivar. Unirem les dues matèries com ja estem fent amb alguna cosa, però ens agradaria poder-ho fer més. I que això serveixi perquè els alumnes tinguin més ganes de voler aprendre coses de tecnologia, que les noies també se sentin integrades dins el món de la tecnologia i que ens serveixi per poder donar més coneixements als nostres alumnes. I aquests reptes ens serviran molt bé per poder mirar quines coses podem millorar utilitzant la tecnologia, tant sigui de l'escola, del nostre poble o del nostre entorn més proper.